Avui us explicaré un conte que està darrere meu. Els fantasmes no truquen a la porta. Mireu els fantasmes. L'ós i la marmota es troben cada tarda. Juguen a buscar tresors. L'ós balla i la marmota canta com si fossin estrelles. I es peten de riure. Al vespre s'estiren sota els arbres i contemplen les fulles i les branques que fan el cel. Un dia l'ós va anunciar: avui vindrà l'ànec a jugar amb nosaltres. I a la marmota no li agradava l'ànec ni cap altre animal. Sí que els agrada els animals, es va ser amic. Però ja veureu, mentrestant va fer un pastís l'ós i la marmota va fer un cartell. No molesteu, no hi som del tot, perquè som fantasmes. I el va penjar a la porta. Arriba la naveta. El navet va trucar a la porta. L'ós va córrer al rebost per fer un suc. La marmota va anar corrents a obrir. Que no sap llegir, l'ànec va preguntar com us podria molestar si no ho sou. I la marmota va contestar: no hi som, no del tot. És que a més som fantasmes. I va tancar la porta. I va dir l'ós: arribat a l'ànec, no només era un menador de regadores. No, era l'ànec. Però això l'ós no ho sap. No. I l'ós es va començar a preocupar perquè potser l'ànec es havia perdut. Potser se l'havia menjat un llop. Toc, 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 toc. La marmota, sabeu què va pensar? Mata fantasmes! Corre, corre! Però no, són animals. Un ninot de neu. I d'aquí no diu res. L'ànec. L'ós va agafar l'ànec i el va tapar amb una manta. Està explicant el conte de la caputxeta vermella, va dir la marmota. Heu vist això? Era una ombra per la finestra. Toc, toc, va sonar la porta. No obris, va dir la marmota. Són ells, els fantasmes. Són ells qui? Els matafantasmes. Els fantasmes no truquen a la porta, va dir l'ós. I mira qui era! Venim a veure els fantasmes, va dir l'estruç. Passeu, passeu, va dir l'ós. Tenim berenar. I així va ser com a casa de l'ós es va omplir d'animals. L'ós, l'ànec i la marmota es trobaven cada tarda. Mira, l'ànec aquí, l'ós aquí, la marmota aquí. Van ser amics sempre més. I ara no volia la marmota ser amic de l'ànec, però ara sí. No volia que vingués. Vet quin gos i vet quin gat. Aquest conte ja s'ha acabat. Vet quin gos, vet quin gat. Ens veiem.